Pels que no em coneixeu, jo sóc en Francesc Busquet, estic a la Universitat de Sant Gallen, una universitat que es troba a l'est de Suïssa, a tocar d'Alemanya i Àustria, i és una universitat de negocis. Aleshores, tots aquests temes són temes que nosaltres estem molt interessats, tots els temes que estiguin relacionats amb temes financers, amb temes que tinguin impacte econòmic, etc. Per tant, us donaré una mica una visió més aviat acadèmica. I abans de parlar del Bitcoin, pròpiament dit, el que hem d'entendre és què és el diner. I per entendre què és el diner, la millor forma de fer-ho és parlant una mica de la història del diner. Imagineu ara, per exemple, que us trobeu en un món en el qual no existeix una economia com a tal, en el qual, si vosaltres voleu aconseguir alguna cosa, ho heu de fer a partir de l'intercanvi. Per tant, si en aquest moment vosaltres volguéssiu menjar un préssec, el que hauríeu de fer és trobar una persona que tingués préssecs, segurament algun pagès que es dediqués a cultivar una sèrie d'hortalisses, i en aquest món, com he dit, no hi ha economia, no hi ha diner. Per tant, si vosaltres volguéssiu el préssec, el primer que hauríeu de fer és veure què és el que vol aquell pagès. Li hauríeu de preguntar, m'agradaria que el préssec, què és el que em demanaria per tenir aquest préssec? Aleshores, és bastant probable que aquest pagès us digués alguna altra cosa, com per exemple el vi. Per tant, vosaltres el primer que hauríeu de fer és veure si teniu vi. I després, si teniu el vi i vosaltres voleu intercanviar aquest vi pel préssec, arribaríeu a un acord. Això és la forma més bàsica d'intercanvi, la forma que existia fa molts anys. Avui en dia també trobem aquest tipus d'intercanvi, però és bastant minoritari. Aquest intercanvi té un gran problema, i és que té grans costos de transacció. Què vol dir això? És a dir, si jo vull aquest préssec, el pagès, a canvi del préssec, vol vi, però jo no tinc vi, no podré obtenir el préssec. Hauré de buscar un altre pagès que vulgui intercanviar-me aquell préssec per un vi, que és el que jo tinc. Per tant, estaré perdent molt de temps. I a més pot passar que a vegades el pagès que té el préssec que jo vull m'estigui demanant alguna altra cosa que jo no trobo adequada, alguna cosa que jo no preferiria intercanviar. Per tant, hi ha molts factors que tenen un impacte aquí. I aquests grans costos de transacció, aquesta dificultat d'arribar a un acord d'intercanvi d'un bé per un altre bé, és el que va generar l'intercanvi indirecte. El que hem vist anteriorment és l'intercanvi directe. Directe en el sentit que estem canviant un bé per un altre bé. Un bé que a nosaltres ens aporta alguna cosa, però un bé que a l'altra persona li aporta una altra cosa. És a dir, són dos béns que ens aporten una utilitat. L'intercanvi indirecte és diferent. L'intercanvi indirecte, per contra, el que implica és que nosaltres no intercanviem un bé per un altre bé, sinó intercanviem un bé per alguna cosa que la majoria de la gent vol. I això és una cosa que apareix naturalment. És a dir, si mirem la història, el que comença a passar és que la gent comença a veure que és molt difícil obtenir un bé per un altre. I el que comença a passar és que hi ha una sèrie de béns, com ara, per exemple, l'or o alguna cosa, que són estranys i que tothom valora. És a dir, tothom voldria arribar a tenir or o voldria tenir alguna altra cosa. No precisament perquè l'or ens aporti alguna cosa, sinó perquè la gent el vol. És a dir, aquí és on te surt l'intercanvi indirecte. I això facilita molt les coses, perquè pot ser que jo trobi una altra persona i aquesta persona tingui el préssec que jo vull. Però ja no he de buscar què és el que ell voldria, perquè el que ell voldria és una cosa que tothom vol, que és l'or. I l'or, en aquest cas, seria la part indirecta. Seria el que començaríem a estar parlant d'un bé generalitzat que la majoria de gent vol, però no perquè puguin treure alguna cosa d'ell, sinó perquè amb ell podran arribar a intercanviar tantes coses com vulguin perquè tothom el vol. Això diríem que és un bé que és bastant marquetejable. Marquetejable en el sentit de que tothom el desitja. I el desitja per una sèrie de propietats que veurem després. Ara bé, quan un bé es converteix en suficientment acceptat, és a dir, que la majoria de la gent el vol, com podria haver passat amb l'or fa bastants anys, diem que es comença a convertir en diner. Ara bé, no tots els béns es poden convertir en diners. I per parlar de que un bé o de que alguna cosa es converteixi en diners, necessita tenir una sèrie de funcions. La primera, la més important, és que ha de ser un medi d'intercanvi generalment acceptat. Això què vol dir? Això vol dir, bàsicament, que tothom ha de voler allò. I per què tothom ha de voler aquell bé?
Doncs precisament, perquè si jo vull fer, si jo vull comprar alguna cosa, el que estaré pagant és, com a contrapartida, aquell bé que podria ser, per exemple, l'or. I, per tant, això és el diner. El diner es pot definir directament com un medi d'intercanvi generalment acceptat. Ara bé, d'aquesta funció en surten dues més. Dues més que són complementàries. I aquestes funcions són precisament la unitat de compte. Unitat de compte no és res més que siguem capaços de valorar el que nosaltres tenim en diner. Per exemple, recordeu aquell pagès que tenia un préssec, el que nosaltres volem comprar? Doncs en aquest cas, el que estaríem parlant és de que aquest pagès pugui posar un preu en aquest préssec amb aquesta unitat. Si estem parlant d'or, doncs aquest pagès podria dir, mira, aquest préssec te'l vendré per una barra d'or. Una barra precisament de 100 grams. Aleshores, això seria el preu, seria la unitat de compte, que qualsevol bé que tinguem el podem posar amb un preu d'aquest bé de contrapartida, que seria l'or en aquest cas, per exemple. I una altra propietat que també és bastant important és la reserva de valor. Reserva de valor què vol dir? Doncs la reserva de valor vol dir que una unitat d'aquest diner sempre tingui més o menys el mateix valor. Perquè si no, què passaria? Imaginem que avui, amb una unitat d'un diner, puc comprar una barra de pa. Però demà no puc comprar absolutament res perquè ningú vol això. És probable que ningú vulgui aquest diner després. O tothom faci servir aquest diner avui i demà ja no serveixi per res. Per tant, tot això són funcions que són bastant importants. Bé, són les funcions ideals que hauria de tenir un diner. I si algun objecte, qualsevol objecte que les compleixi, podem dir que és diner. Ara bé, no qualsevol bé pot complir aquestes funcions. Es necessiten una sèrie de propietats per poder-les complir. I aquestes propietats són les que veiem en aquesta imatge. Bàsicament, la portabilitat. Hem de ser capaços de portar aquest bé. Per exemple, l'or podria ser un bé que no és el més ideal, perquè l'or és molt pesat. Com podem portar l'or a sobre? Ara bé, veurem que al llarg de la història tot el diner no és una cosa que sorgeixi en si, sinó que va evolucionant. Una altra cosa és la uniformitat. Hem de ser capaços d'identificar cada unitat de diner. Per exemple, si veiem els euros, veurem que els bitllets de 5 euros tots són de manera similar. Nosaltres podem directament dir, això és un bitllet de 5 euros, i sabem el seu valor. No l'hem d'analitzar de manera molt atenta per veure si allò té un valor de 5 euros o té un valor de més. Per tant, la uniformitat també és molt important, ja que fa que la transacció sigui més ràpida. I la durabilitat. Imagineu que volguéssim fer un sistema econòmic que funcionés amb pomes. Les pomes no serien un bon diner, perquè les hauríem de gastar en un període, perquè després les pomes es podreixen. Ningú voldria una poma podrida. Per tant, el diner ha de ser durable. Hem de ser capaços de mantenir aquest diner més endavant. I finalment, la divisibilitat. La divisibilitat ens permet posar preus més acurats. Per tant, per exemple, quan parlem d'euros, quan parlem de lliures, quan parlem de qualsevol cosa, tenim moltes unitats, tenim els cèntims, etc., i ens permeten posar preus molt acurats a diferents objectes que poden variar molt de valor. Per tant, aquestes són les propietats que ha de tenir un objecte per poder arribar a complir les funcions que hem vist prèviament. A més, és important dir que aquestes propietats les ha de complir totalment un objecte per poder esdevenir diner. Però les funcions que hem vist anteriorment no s'han de complir inicialment. Existeix una evolució. I segurament ara mateix us esteu preguntant per què és important tota aquesta història. Tota aquesta història és important perquè, com anireu veient a partir d'ara, és el que justifica principalment el valor del Bitcoin i és el que els inversors basen la seva confiança per dir que el Bitcoin té un valor. Aleshores, ara el que veurem és una mica com aquestes funcions es desenvolupen en un bé i com un bé esdevenix diner. Per tant, imagineu nosaltres que ara estiguéssim ja no en el món aquell d'intercanvi directe, en el que nosaltres havíem d'intercanviar un bé per un altre bé i era tan difícil fer intercanvi. Si no, ara ens trobem en un món en què la gent ha descobert que existeixen altres béns que tothom vol i aquests béns són molt útils perquè ens permeten intercanviar amb qualsevol persona. Això és el que anomenem diner representatiu, és a dir, no és un diner, diner mercaderia, perdó. No és un diner que és un bé real, però és un bé real que tothom vol. Un bé que tothom vol perquè té la utilitat que es pot intercanviar per qualsevol cosa. Un exemple d'això és l'or. L'or és, com ja hem dit, és un bé que antigament era un bé que era estrany,
A més, el fet de ser estrany és una cosa que ja dona valor de per si, perquè nosaltres tendim a valorar les coses que són, que no són comunes, que no es troben amb facilitat. Aleshores, el que va passar històricament és que moltes societats es van adonar que hi havia una sèrie de béns que tothom podia voler, precisament perquè tenien aquestes propietats, tenien les propietats que hem dit abans. És a dir, eren portables, eren divisibles, etc. L'or pròpiament no és un bé que diguem que sigui portable, divisible, etc. Sinó és un bé que es pot convertir en diner, i el diner en monedes, i les monedes sí que són portables, divisibles, etc. Per tant, té una sèrie de propietats que el fa molt atractiu. I el que va passar és que la gent que valorava el diner, valorava l'or, va començar a acceptar l'or. Al començar a acceptar l'or, l'or tenia aquesta propietat de que el podies intercanviar per qualsevol cosa, la propietat de medi d'intercanvi. A més, la gent es va adonar que l'or, com que era estrany, com que era estrany i a més se'n podia fer joieria, se'n podien fer moltes coses, la gent sempre donava el mateix per l'or. El valorava de la mateixa manera o fins i tot més. Per tant, es va convertir en una reserva de valor. I al mateix moment que era una reserva de valor i era un medi d'intercanvi, la gent encara el valorava més, perquè l'or ja no et servia només per fer joies, sinó també podies comprar qualsevol cosa. És a dir, es van nutrir aquestes dues funcions. I a més, com que es va començar a utilitzar de manera global, la gent començava a posar els preus en funció de l'or. Ja no posava els preus en funció d'altres coses, sinó en funció de l'or. Ara bé, com a curiositat, les primeres formes de moneda van aparèixer a Àsia entorn del 1000 abans de Crist. En el món occidental van aparèixer entorn dels 600 a la part grega. I aquí, en aquests anys va ser on es va començar a convertir certs materials en monedes, que és on es va veure que això tenia un avantatge competitiu, el que permetia que la gent pogués transportar-lo de manera molt fàcil, era fàcilment identificable, i també el que va sorgir entorn del 1000 abans de Crist és tota aquesta simbologia que veiem, que és el que dona certa uniformitat en el diner. Ara bé, el diner ha anat evolucionant molt, i de diner mercaderia va evolucionar a diner representatiu. El diner representatiu és el que tenim avui en dia. El diner representatiu, per dir-ho d'alguna manera, seria els euros. És a dir, per si mateixos no tenen valor. L'or, per exemple, el diner mercaderia sí que té valor per si mateix. Una moneda d'or té el valor que pugui tenir aquella quantitat d'or. En canvi, el diner representatiu, no té valor de per si. Per exemple, si nosaltres tenim un bitllet d'euro i li donem a algú que no tingui idea de què són els euros, a algú d'alguna tribu llunyana, segurament per ell allò serà un tros de paper que no tindrà cap mena de valor. El valor el posem nosaltres perquè tenim una confiança amb el govern. El govern ens diu que aquell tros de paper representa alguna cosa real. Aleshores, el diner representatiu és això, un diner que el seu valor representa alguna cosa que té valor. Per tant, el diner representatiu és una cosa que tots hi estem molt acostumats, és una cosa que, de fet, és un tipus de diner que tots hem vist i és el tipus de diner que veiem més avui en dia. El diner representatiu té una sèrie de característiques que és bàsicament que es basa en la seva confiança, i la seva història és bastant interessant, perquè el diner representatiu és una forma que no ho arribaríem a pensar. Molta gent el posa com un diner bastant, bastant recent, que va sorgir quan es va trencar el patró hort, etc. Però és un diner que ja, segons historiadors, ja existia a Babilònia, a Egipte, etc. S'han trobat una sèrie d'indicis en els quals en el comerç internacional es feien servir una sèrie d'escarabats. Aquests escarabats donaven accés o representaven una quantitat d'or que es trobava dins d'uns temples. Antigament, la gent que tenia diners, la gent que tenia or, la gent que tenia joies, generalment les guardava a temples, perquè ningú gosava entrar en un temple i robar, ja que era un lloc protegit per la divinitat. I el mateix passava amb els palaus. Els palaus també eren llocs que guardaven els diners de les persones, quan no existien bancs, perquè eren els llocs que estaven més protegits. Era el lloc on el rei, l'emperador o la persona que estava visquent allà necessitava gran seguretat. I aquesta seguretat es podia fer servir també per protegir la riquesa d'altres. Aleshores, quan algú depositava les seves pertenències en un lloc com aquest, se li donava una mena de certificat, i aquest certificat bàsicament deia, com en un banc,
que tens una quantitat de diners. I aleshores el que va passar és, clar, intercanviar amb or no és pràctic, perquè l'or és molt pesat, costa molt passar-lo d'un lloc a l'altre, però com que la gent tenia la confiança de que amb aquells certificats que els hi donaven en aquesta mena de bancs inicials tindrien aquells diners quan volguessin, van començar no a intercanviar l'or aquell, sinó a intercanviar aquells certificats, que era una manera molt més fàcil. I aquí va ser l'inici del diner representatiu. Per tant, avui en dia, el diner representatiu ve de molt abans, ja de fa molts anys. Ara bé, entorn del 1998, 1990, 1995, 1998, aquestes són les dates molt importants, perquè sorgeix una tribu urbana que podríem dir els cypherpunks. Els cypherpunks és bàsicament una tribu que tenia com a ideologia la glorificació de la privacitat, la glorificació de la privacitat com a un mètode per tal d'assolir la llibertat. Aleshores, els que ells vanagloriaven i creien que era el camí per arribar a la privacitat era la criptografia. Deien que la criptografia era alguna cosa que ens permetia encriptar les nostres comunicacions, que ens permetia encriptar gran part del que nosaltres fem per tal de que la gent fos més lliure. No hi hagués un govern o alguna entitat que pogués arribar a controlar la seva població. I això sorgeix bàsicament arran de la gran importància de l'internet. És a dir, l'internet als anys 90 va començar a ser molt important. Va començar a haver un boom. Per tant, la gent començava a fer servir els correus electrònics, la gent començava a fer servir la resta de coses que avui en dia s'han convertit en totalment quotidianes per nosaltres. En aquell moment no era quotidià, era quelcom nou, i quan enviaves algun missatge a algú era molt fàcil interceptar-lo. Aquests missatges es podien arribar a llegir. I aquesta gent va començar a pensar que això no era ideal per la llibertat de les persones, que un govern autoritari o que alguna persona podria utilitzar-ho en contra seu. I d'aquí és on teneixen els cypherpunks. Cypherpunks que diuen que la criptografia ens pot donar la privacitat i la privacitat ens pot donar la llibertat. Perquè d'aquesta manera ningú podria saber què estem fent. Aquesta gent van ser els primers que van començar a dir que els emails s'havien d'encriptar per tal de que no hi hagués una persona que pogués interceptar aquell missatge i llegir-lo. També a les pàgines també van començar a propiciar la privacitat a les pàgines web, etc. I segurament us estareu preguntant per què us estic parlant d'això. Perquè ells no només van parlar de l'internet, sinó també van parlar de les transaccions. I hi ha una sèrie de cypherpunks, entre ells, aquests surten cap al 1998, que proposen una forma de fer el diner més privat, de fer les transaccions més privades i fent servir la criptografia. En el 1998, precisament, hi ha dos autors, Nick Szabo i Wei Dai, que van llançar dos papers a la mateixa hora en els quals proposaven una nova forma de diner monetari, una nova forma de diner que estava basat en aquesta ideologia que tenien els cypherpunks. Feia servir la criptografia i, per tant, era un diner molt anònim i un diner que alhora també era molt segur. I un diner que estava en tendència amb les noves tecnologies, ja que era un diner electrònic. Aquest diner no es va materialitzar, simplement va ser teòric. Però en el 2008, en Satoshi Nakamoto, una persona que, de fet, nosaltres no sabem la seva identitat, existeix molta història sobre qui podria ser en Satoshi Nakamoto. De fet, es diu fins i tot que en Satoshi Nakamoto és un grup de persones. De fet, hi ha una història curiosa, que és que quan el Bitcoin es va començar a popularitzar, van trobar una persona que es deia Satoshi Nakamoto, a Japó, a la qual la premsa va anar de manera molt directa a entrevistar-lo pensant que era el creador del Bitcoin. Efectivament, no ho era. Però tot i això, si busqueu Satoshi Nakamoto, és probable que surti la imatge d'una persona japonesa, que és aquesta persona que es va confondre com el creador. Aleshores, aquesta persona, que no sabem si és una persona, un grup de persones o exactament qui és, va fer un paper que agafava molts conceptes de tota aquesta anterior recerca que havien fet els altres, aquestes publicacions, intentava crear un diner encara més sofisticat que els altres, que feia servir la criptografia d'una manera més extensa. I aquest és el Bitcoin. En el 2008,
es va publicar aquest paper, aquest article, però no es va materialitzar. Es va materialitzar en el 2009. El 2009 és quan es va llançar el Bitcoin de primera pràctica. I això és un... Encara que a algunes persones no els hi pugui agradar el Bitcoin o que els hi pugui agradar el Bitcoin, que no els hi pugui agradar el Bitcoin, que puguin creure que no és un sistema que pugui aportar molta cosa, és a dir, pels crítics, per tothom hauria de seguir sent un gran repte dels darrers anys, perquè aquí no es va crear només el Bitcoin, es van crear una sèrie de tecnologies, com el blockchain, que es troben a la base del Bitcoin. És un avanç bastant important en la història del diner i en la història del diner recent. Ara bé, com funciona el Bitcoin? El Bitcoin, bàsicament, és un diner electrònic. Un diner electrònic que es troba a la xarxa. I té una peculiaritat molt interessant. La peculiaritat interessant és que el Bitcoin, per tal de funcionar, el Bitcoin funciona entre ordinadors. Entre ordinadors o dispositius electrònics. És a dir, cada dispositiu electrònic el que ha de fer és descarregar-se un software que és el software del Bitcoin. Existeix un software que és el software bàsic, el software que porta vida en el Bitcoin, i existeixen després les carteres. Les carteres pròpiament és bàsicament un lloc on podem veure quants bitcoins tenim. Ara bé, el Bitcoin és una xarxa. És una xarxa de molts ordinadors connectats entre si, com seria l'internet, i entre aquests ordinadors el que passa és que es comparteix un full de comptabilitat. Un full de comptabilitat on hi ha totes les transaccions que s'han produït amb bitcoins. I quants bitcoins té cada persona? Segurament haureu sentit que el bitcoin és molt privat, és molt secret. No, el bitcoin no és privat de cap manera. Totes les transaccions que ha fet cada persona es troben en aquest full de comptes. Es pot revisar quants diners ha transferit cada persona, a quina altra persona. El que sí que és cert és que les persones no estan identificades com a tal. Estan identificades amb un pseudònim, amb un identificador secret. Per tant, jo puc saber quin identificador ha enviat diners a quin altre, quants diners ha enviat, quan els ha enviat, etc. Però no puc saber quina persona hi ha darrere d'aquest. A més, una persona pot tenir més d'un identificador. Per tant, aquí és on es basa tot aquest concepte de privacitat, que no podem arribar a lligar un identificador amb un altre. Bé, sí que podem arribar-ho a fer, però és molt complicat. Es necessita molta capacitat d'investigació per arribar a trobar qui és aquella persona que hi ha darrere aquella identitat. I, precisament, hi ha bastantes persones que estan seguint els moviments del creador, d'en Satoshi Nakamoto. Com saben què és en Satoshi Nakamoto? Perquè és el primer identificador que es va crear a la xarxa. Aleshores, el que estan fent és mirar si ha fet alguna transacció. I no ha fet cap transacció. Per què fan això? Doncs perquè volen saber a quins altres identificadors podria haver fet transaccions i així poder arribar a identificar qui podria ser en Satoshi Nakamoto. Però des de la seva creació, la part curiosa és que no ha realitzat cap transacció. Per tant, resumint, el Bitcoin és una xarxa d'ordinadors. A cada ordinador hi ha un full de comptabilitat amb totes les transaccions i això fa que sigui molt segur. Perquè si un ordinador es desconnecta de la xarxa o algun ordinador té algun problema, les transaccions segueixen estant a tota la resta d'ordinadors i la xarxa pot funcionar de manera normal, sense cap mena de problema. A més, això és el que es diu la blockchain. Però per què es diu blockchain? La traducció literal del català seria una cadena de blocs. I es diu, el blockchain no és res més que un full de comptes. Però aquest nom de blockchain, de cadena de blocs, el que fa és identificar com s'estructura aquesta cadena de blocs, com s'estructura aquest full comptable. És a dir, nosaltres quan pensem del blockchain hem de pensar com un full de comptes normal, però amb la peculiaritat de que aquest full de comptes es crea a partir de la generació de blocs. És a dir, es fan moltes transaccions en un moment, aquestes transaccions s'agrupen en un bloc i després aquest bloc es valida d'alguna manera, que parlarem després d'això, de com funciona, i quan està validada s'envia en aquest full comptable, es posa aquest bloc a sota, es lliga. Per això en diem la cadena de blocs, perquè no és res més, aquest full comptable no és res més que una sèrie de blocs encadenats i a cada bloc hi ha una sèrie de transaccions. Normalment actualment són en torn de 2.000 transaccions per bloc o alguna cosa aproximada. I a més, un bloc triga en torn d'uns 10 minuts a validar-se. I parlant de com es validen, com sabem que una transacció
és real. Això és la validació, o el que diem la mineria. És a dir, el Bitcoin, la seva seguretat, llau en la mineria, a part del blockchain, són els dos pilars bàsics. Tenim aquesta cadena, tenim aquest full comptable que tenim a molts ordinadors. Per tant, si un ordinador es para, no està més a la xarxa, seguim tenint tota la informació en els altres ordinadors de la xarxa. Ara bé, com hem dit, en aquest full comptable es posen totes les transaccions que s'han. Imaginem que ara una persona digués que a ell li han enviat 1 milió de bitcoins i això ho envia en aquest full comptable. Si això es posés directament i no fos veritat, tindríem un problema, perquè aquesta persona hauria creat un frau. Per tant, la mineria, la validació, és el que preven d'alguna manera que això passi. I com ho preven? Doncs ho preven a partir de resoldre un problema matemàtic. Cada node en la xarxa, cada ordinador que està minant, cada ordinador que està donant poder computacional, està intentant resoldre un problema matemàtic. I aquest problema, a més de resoldre aquest problema matemàtic, està verificant les transaccions que s'han creat. Les transaccions que s'han creat normalment tenen una signatura. Aquesta signatura està feta amb criptografia. Per tant, es verifica que aquesta signatura sigui autèntica. I a més, es mira amb la resta de la xarxa que tothom arribi a una conclusió similar, a la mateixa conclusió. Si per exemple, hi hagués un node que digués, mira, que a mi aquesta persona m'ha enviat 1 milió de bitcoins i tota la resta diguessin que no s'afegiria a la xarxa. Per tant, la mineria no és res més que resoldre un problema matemàtic per tal d'intentar validar que les transaccions són reals, que les transaccions han passat de manera real i que no hi ha ningú que estigui intentant generar un frau. I podríem dir que la mineria, la base de la mineria, la base d'aquesta validació, funciona per un vot de majoria absoluta. Aleshores, la mineria, a més, requereix molt de poder computacional. Estem intentant resoldre un problema matemàtic, que és molt costós. Per tant, necessitem ordinadors molt potents per arribar-lo a poder resoldre i això necessita molta energia. D'aquí veurem que venen unes de les grans crítiques del Bitcoin. A més, com que necessita tanta energia, com que necessita tant de treball, podríem pensar per què la gent vol fer mineria. I, efectivament, hi ha d'haver algun incentiu. Per tant, el que fa el Bitcoin és donar un incentiu als miners, a la gent que està ajudant a la xarxa, a que es verifiquin les transaccions. I aquest incentiu és una part o tots els bitcoins que s'han creat. És a dir, la persona que guanya aquell problema, la persona que ho fa més ràpid, la persona que és la primera de resoldre aquell problema, rep una recompensa que són nous bitcoins que s'han creat. Ara bé, a mesura que la xarxa va madurant, el nombre de bitcoins que es donen disminueix. Hi haurà un punt en què no es donaran bitcoins als miners. I aquí, segurament, una de les coses que pensareu és, si no es donen diners, com pot ser que la gent vulgui seguir fent mineria? Si minar té un cost, perquè estem fent servir ordinadors molt potents, fa servir molta electricitat. En aquest cas, el que passa amb el bitcoin és que també, si vols que una transacció es validi més ràpidament, com a persona que fa una transacció, pots donar un incentiu, pots donar una propina en els miners, de tal manera que després prioritzaran la teva transacció i es validarà més ràpid. Es validarà dins del primer bloc. I això és una cosa que quan el bitcoin no doni incentius, segurament, gairebé tothom, donarà certa propina als miners perquè validin la seva transacció. Perquè així incorrin en aquest cost que té la validació i vegin que la seva transacció és autèntica i la xarxa segueixi funcionant, lògicament. Ara bé, hem vist totes aquestes característiques del funcionament del Bitcoin. És bastant complicat, però alhora tampoc és una cosa que diguem molt complicada, molt diferent de com funciona el diner en realitat. És un sistema descentralitzat en el sentit de que tots els ordinadors que estan a la xarxa estan contribuint d'alguna manera. I aleshores, bàsicament, l'estructura bàsica del Bitcoin és que hi ha un full de comptes en el qual, a partir de la criptografia, s'hi registren les noves transaccions. I aquest full de comptes és compartit, públic, transparent, però els identificadors de cada persona estan identificats amb un pseudònim. Per tant, no podem identificar la persona. Ara bé, el que pot sorgir aquí és la pregunta de si el Bitcoin és diner. I la resposta a aquesta pregunta no és immediata.
Primer, el que hem de mirar són les característiques, les propietats del diner. Les propietats que hem parlat anteriorment, que qualsevol bé o actiu que vulguem que sigui diner hauria de complir. El Bitcoin és un actiu digital i això fa que sigui portable. És a dir, només que tinguem un ordinador, que tinguem un mòbil o que tinguem qualsevol lloc on puguem tenir els bitcoins dipositats, ja estem portant els nostres bitcoins i podem fer transaccions i qualsevol cosa. Per tant, la portabilitat és una propietat que està completa totalment. Una altra propietat és la divisibilitat. Els bitcoins no són infinitament divisibles, però són molt, molt més divisibles que l'euro. Es poden dividir per, no recordo exactament la xifra exacta, però per molt. La unitat més petita del bitcoin es diu Satoshi, en honor al creador, Satoshi Nakamoto. A més, el bitcoin és uniforme. És a dir, estem per fer una transacció del bitcoin, la fem a partir de la xarxa, i després hi ha uns miners que validen aquella transacció. Per tant, nosaltres no rebrem mai un bitcoin fals a partir de la xarxa. Per tant, les tres primeres característiques, divisibilitat, portabilitat i uniformitat, es compleixen. Durabilitat. El bitcoin és durable, és un actiu digital, i mentre hi hagin ordinadors a la xarxa, existirà. Per tant, compleix totes les propietats del diner. I amb això podríem dir que podria arribar a ser diner, ja que compleix aquestes propietats. Ara bé, perquè sigui diner, hauríem de mirar les funcions, si realment està complint les funcions. La funció de medi d'intercanvi, generalment acceptat, és a dir, que tothom accepti el bitcoin com a contrapartida per qualsevol transacció, és una funció que clarament no es compleix. És a dir, segurament que molts de vosaltres no voldríeu cobrar el vostre salari en bitcoin, que molts de vosaltres no voldríeu vendre el vostre cotxe en bitcoin, i si aneu a qualsevol supermercat, a qualsevol empresa, i vosaltres dieu que voleu pagar en bitcoin, segurament us diran que això no és possible. Per tant, aquesta primera funció no es compleix. Com a unitat de compte, tampoc. La unitat de compte, recordeu que és que qualsevol bé es pot valorar, o es valora, més que es pot valorar, es valora amb aquell actiu, amb aquell bé, i amb el bitcoin no passa. És a dir, si nosaltres anem a qualsevol pàgina web, a Amazon, etc., veurem els preus en euros, si estem als Estats Units en dòlars, si estem, per exemple, a Filipines en pesos filipins, si estem, per exemple, a Suïssa en francs suïssos. Per tant, amb el bitcoin potser ho veurem en alguna pàgina web, però són pàgines web molt escasses. I, finalment, l'última funció, reserva de valor. És a dir, un bitcoin val més ara que abans? Això sí que és veritat. Sí que el valor del bitcoin ha anat funcionant. Però no sé exactament si podríem dir que el bitcoin és ja una reserva de valor. De fet, hi ha un autor que potser alguns de vosaltres coneixereu, en Nassim Taleb. És un dels grans economistes, és una persona que ha publicat llibres que són molt coneguts, com la teoria de Black Swan, etc. És un dels grans autors en teoria financera que existeixen en els nostres temps. Recentment, aquest autor va publicar un paper, un article acadèmic, en el qual criticava el bitcoin. En aquest article acadèmic, el que ell deia moltes coses criticant el bitcoin. Però una de les seves crítiques, que està relacionada amb aquestes funcions que hem vist, concretament en la reserva de valor, ell deia que el bitcoin mai podria ser una reserva de valor. Per què? Doncs la raó és fàcil d'entendre en teoria bàsica financera. En teoria bàsica financera es diu que qualsevol actiu, sigui real o digital, té un valor implícit, un valor fonamental. Aquest valor no és res més que si agafem tots els diners que aquest actiu pot arribar a produir, per exemple, si comprem una empresa, l'empresa ens pot anar donant diners periòdicament. Els diners en el futur valen d'una manera diferent que avui en dia. Pot ser que valguin més o que valguin menys. Això dependrà del tipus d'interès. Aleshores, el que es fa normalment és tots els diners que rebem en el futur es porten al present descomptant-los pel tipus d'interès. Perquè els diners del present els podria tenir en el banc o els podria tenir en algun lloc que m'adongués un tipus d'interès segur i en el futur en tindria més. Per tant, s'han d'ajustar avui. Aleshores, el que diu aquest autor és qualsevol actiu, podem mirar el seu valor fonamental, aquest valor que és el que ens dona una guia de què és el que val, d'aquesta manera. I el bitcoin no genera cap mena de diner. El bitcoin, si nosaltres tenim un bitcoin,
no ens donarà diners perquè sí. No és com una empresa, que l'empresa té beneficis perquè ven un producte i després nosaltres rebem una part del que ens tocaria d'aquests beneficis. Però el Bitcoin no. El Bitcoin no ens dona res. I a més, el Bitcoin, el que diu, és una cosa que realment no existeix. És una cosa que és digital i que, per tant, no hauria de tenir cap mena de valor. No aporta res. I com que el Bitcoin no hauria de tenir cap valor fonamental, nosaltres no podem dir que el Bitcoin algun dia serà una reserva de valor, perquè ja no té valor. Per tant, ell critica bastant això i diu que el Bitcoin mai podrà ser una reserva de valor. I com que ja critica aquesta propietat del Bitcoin, podríem dir que el Bitcoin mai podria ser diner. Ara bé, les coses són més complicades. I anem a veure per què. Una de les coses més clares del Bitcoin és que el Bitcoin és molt volàtil. Què és la volatilitat? La volatilitat és el canvi de preu d'un actiu. Si veiem que un actiu canvia molt de preu, vol dir que és volàtil. Amb el Bitcoin hi ha molta volatilitat, el preu canvia molt, però sí que és cert una cosa. En aquest gràfic, si algú volgués el codi pel gràfic, que m'enviï un mail, li enviaré un codi d'R, que és per calcular tot això, per si volgués jugar una mica més amb com funcionen tots aquests indicadors. En aquest gràfic el que podeu veure són bàsicament dues coses. El preu del Bitcoin, amb aquesta línia que tenim aquí grisa, i la volatilitat a la baixa, amb aquesta línia blava. La volatilitat a la baixa és diferent de la volatilitat normal. La volatilitat normal agafa qualsevol canvi de preu. La volatilitat a la baixa és una mesura més interessant i una mesura que ens pot arribar a interessar bastant si nosaltres estem interessats en un actiu. La volatilitat a la baixa el que ens està indicant és, per dir-ho d'alguna manera, si aquest actiu baixa molt de preu o no. I el que veiem és que en els primers anys el Bitcoin tenia una volatilitat a la baixa bastant alta. I va haver un punt que això va ser després de que el preu del Bitcoin, després de que el preu del Bitcoin s'estabilitzés una mica, però tot i això encara era molt baix, que aquesta volatilitat a la baixa va baixar bastant i quan la seva popularitat va tornar a incrementar, aquesta volatilitat va tornar a incrementar molt. Aleshores, el que estem veient és que la volatilitat a la baixa, avui en dia, comença a ser bastant acceptable, és a dir, que el preu del Bitcoin ja no baixa tant com abans. I això és una cosa que el que ens està indicant és que el Bitcoin pot arribar a començar a estar adoptant algunes propietats de reserva de valor. És a dir, que el seu valor a la baixa no canviï tant. I ara bé, això per què està passant? Doncs per entendre això hem de veure una mica què és el que ha anat passant al llarg de la vida del Bitcoin. El Bitcoin inicialment va néixer amb aquest moviment cypherpunk. Aquest moviment en què molta gent que estava en contra dels governs, molta gent que estava en els camps llibertaris, molta gent que era amant de la privacitat, es va començar a posar el Bitcoin. Molta gent que tenia gran destresa amb les tecnologies. Aleshores, aquí era un moment en què el Bitcoin era quelcom de nínxol. Ningú ho feia servir, ho feia servir molt poca gent, que era aquest tipus de gent. I el que va passar, va passar una cosa curiosa. Va passar que aquesta gent va intentar, entre ells, començar a fer intercanvis, etc. I va haver el primer intercanvi del Bitcoin. Concretament, hi va haver una persona que era un aficionat del Bitcoin que va comprar una pizza per 10.000 bitcoins. Si voleu saber quin preu seria avui en dia, agafeu 10.000 bitcoins i multipliqueu per entorn 50.000 euros i veureu que el preu és descabellat. En aquell moment no era un preu descabellat, el bitcoin gairebé ningú el volia perquè no tenia cap mena de valor. I a partir d'aquí va passar una cosa. Hi va haver una persona que es va adonar que podia crear una persona també amb ideologia antigovern, no tant en vista de la privacitat, però aquesta era una persona que tenia visions molt llibertàries. Ell creia que la gent havia de ser lliure de qualsevol cosa, lliure de comprar qualsevol cosa. I ell el que va fer va ser un projecte a la Deep Web, una web que seria l'equivalent d'Amazon o l'equivalent de l'eBay. Però en aquesta web es podia comprar qualsevol cosa, des d'armes a droga, qualsevol cosa imaginable. Aquesta web va esdevenir un boom a la Deep Web. I per fer això, el que va fer va ser adoptar el Bitcoin. El Bitcoin tenia les propietats d'anonimitat, que era difícil de rastrejar qui era la persona que hi havia darrere d'allò, i el Bitcoin va començar a guanyar tracció, va començar a guanyar popularitat. Al començar a guanyar popularitat, el preu del Bitcoin va començar a pujar. I la gent va començar a dir, ostres, això podria ser una cosa interessant, sembla que la gent ho comença a valorar.
Ara bé, aquí hi va haver un gran problema. Lògicament, aquesta web era il·legal. Tots els governs del món anaven en contra d'aquesta web, especialment el govern americà. I el que va passar va ser que l'FBI, la CIA, etc., es van posar per intentar buscar qui era el cap d'aquesta web i el van trobar. Van desarticular aquesta web. En aquest moment hi va haver un moment de pànic, un moment en què tothom, la gent no sabia exactament què passaria amb el Bitcoin, perquè, clar, el Bitcoin es feia servir molt per aquesta web, molt per aquestes funcions. I la gent no sabia exactament què passaria. Tot i això, quan es va desarticular aquesta web, el valor del Bitcoin va seguir més o menys estable. I això, clar, quan puja el valor d'alguna cosa, porta atenció. Molta gent que va veure el Bitcoin com que podia tenir opcions més atractives que aquestes opcions il·legals, gent com de països d'Argentina, hi va haver un gran empresari argentí que es va començar a interessar en el Bitcoin, precisament perquè Argentina és un país en què hi ha hagut una gran tradició d'inflació. La inflació seria que el govern, per exemple, a Argentina ha passat bàsicament perquè el govern va començar a imprimir molts diners i, clar, si imprimeixes molts diners, el valor del diner baixa, el diner ja no és trastrany, n'hi ha molt i pots comprar menys. Aleshores, a Argentina han tingut molts problemes amb la inflació. I el que va passar aquí és que aquest empresari es va començar a interessar per això. I d'aquesta manera, en molts altres països hi va haver gent que es va començar a veure aquestes propietats que tenia el Bitcoin, que eren bastant atractives. No estava controlat per un govern, tenia propietats similars al diner, permetia pagar de manera més o menys ràpida, sense comissions, com qui diu, i, clar, va començar a generar un efecte bola de neu. Cada cop més gent el veia atractiu perquè hi havia més gent dins del sistema. I això és el que va començar a portar que el preu del Bitcoin comencés a pujar i també, com que el preu del Bitcoin va començar a ser molt volàtil en aquest moment perquè anava pujant i baixant molt, hi havia certa incertesa, hi va haver molta gent que van veure una oportunitat d'especulació. Van començar a dir, jo el que podria fer com que el Bitcoin canvia tant de preu actualment és posar-me en el Bitcoin, comprar-ne avui i vendre'l d'aquí una estona quan el preu pugi. Després, quan baixi, tornar a comprar més i vendre'l. Ara bé, clar, quan la gent fa això, quan la gent compra quan està alt, ven quan està baix, el que està fent és que hi ha molta gent que intenta fer això perquè pots treure un profit. I alhora, com que fas això, hi ha més gent que està fent això, hi ha més gent a la xarxa que intenta aprofitar-se d'aquestes oportunitats. I què passa quan hi ha molta gent que intenta aprofitar-se d'oportunitats? I aquestes oportunitats comencen a desaparèixer. Sense adonar-se, aquesta gent va començar a donar més estabilitat en el preu del Bitcoin i més gent va començar a entrar perquè van veure que el preu del Bitcoin començava a ser més estable. Per tant, hi va haver una sèrie d'efectes que van començar a portar a donar més confiança al Bitcoin i a que més gent entrés. I a mesura que més gent va entrar, vam veure el que va passar és que els inversors institucionals es van posar dins del Bitcoin. Aquí podeu veure una mica resumit tot el que estic dient actualment en una forma de gràfic bastant similar. És a dir, aquí veiem els inicis del Bitcoin, que és tot el que hem estat parlant, la gent se n'adona de les propietats monetàries i alta volatilitat. Tot això crea baixa popularitat. La gent veu que poden treure profit d'aquesta gran volatilitat, especulant, etc. La gent comença a veure les propietats monetàries i comença a incrementar la popularitat del Bitcoin. Ara bé, això fa decréixer a la baixa la volatilitat. I alhora, com que la volatilitat va a la baixa, la volatilitat a la baixa decreix, hi ha més gent que diu, ostres, el Bitcoin comença a ser més interessant. Hi ha molta gent interessada, la probabilitat que baixi és menor, per tant, per què no en compro? En comença a comprar i això fa que la confiança comenci a créixer encara més, com a reserva de valor. La gent comença a dir, el Bitcoin podria arribar a ser una reserva de valor. Jo crec que els meus diners demà seran els mateixos o encara seran més. I torna a incrementar la popularitat. Per tant, es crea un cercle virtuós aquí, fins que un moment aquest cercle virtuós creixa tant i el que porta és que algunes empreses comencin a dir, ostres, el Bitcoin comença a ser interessant. Jo el que podria fer aquí és comprar Bitcoins i aquí és on vam veure la gran compra de Tesla, la gran compra d'inversors institucionals, persones que tenen gran capital, que tenen cert coneixement d'actius, comencen a invertir en el Bitcoin. I això porta més popularitat, fent créixer més aquest cercle virtuós. El creixement de la popularitat, de la confiança, el decreixement de la volatilitat, porta que hi hagi gent que digui, ostres, jo el que podria fer és posar aquí en la meva empresa que accepto els Bitcoins. Perquè hi ha molta gent que té bitcoins i segurament que em vindrien a comprar i jo crec que el valor del bitcoins seguirà pujant i, per tant, tenir uns quants bitcoins a canvi del meu producte m'aniria bé. I hi ha algunes persones que comencen a acceptar el bitcoin com a medi d'intercanvi. Això és actualment el que està passant.
Ara, hi ha algunes empreses que comencen a tractar el Bitcoin perquè ho veuen com un reclam de màrqueting, però a més perquè creuen. A la llarga, què podria arribar a passar? A la llarga, podria passar que el Bitcoin se n'és acceptant més perquè aquesta confiança va creixent encara més i hi ha més persones que volen acceptar el Bitcoin i al final el que podria arribar a passar és que el Bitcoin comencés a esdevenir una unitat de compte. Això, tot això, o sigui, aquesta part d'aquí és molt... Aquesta part que veiem aquí, aquesta part d'adopció del Bitcoin i el Bitcoin com a unitat de compte és molt llunyana. No està clar de què pugui arribar a passar. Hi ha molts factors que podrien arribar a influenciar en aquests dos aspectes, però el que sí que està passant actualment és tot aquest cercle virtuós que estàvem parlant anteriorment. Actualment el Bitcoin no podríem dir que sigui una reserva de valor, perquè no és cert. El Bitcoin encara no és una reserva de valor. És molt incert el seu futur. Però sí que podríem dir que el Bitcoin es troba en el procés de ser reserva de valor. La gent està començant a creure en això. I això és precisament el que està donant valor en el Bitcoin. El valor del Bitcoin prové de la confiança que té la gent en què esdevingui una reserva de valor, però a més també prové de la confiança que té la gent de que en el futur esdevingui un diner. Per tant, el que estem veient és que el valor del Bitcoin incrementa quan la gent creu que el Bitcoin pot servir com a reserva de valor i alhora que el Bitcoin es pot arribar a convertir en diner. Per això, quan veiem alguna notícia de que alguna gran empresa ha invertit en Bitcoin, de que algun govern ha invertit en Bitcoin, o de que alguna empresa, com ara, per exemple, Amazon, com va passar fa un temps, pot arribar a acceptar el Bitcoin, per cert, en aquest cas, no era una notícia real, però la gent s'ho va creure. El que va arribar a passar aquí és que el valor augmenta, precisament perquè fa que aquesta confiança aquesta confiança estigui justificada. Ara bé, hi ha una sèrie de problemes que poden arribar a afectar tot aquest sistema que hem vist anteriorment. Una sèrie de factors que poden tenir un gran impacte sobre tot això que estem veient, sobre que el Bitcoin pugui esdevenir realment una reserva de valor o fins i tot que el Bitcoin, en el cas extrem, pugui esdevenir diner, cosa que està molt llunyana. I aquests són principalment tot el sistema legislatiu. Sistema legislatiu que alhora està lligat als governs. És a dir, una moneda la qual dona cert anonimat a les persones que la posseixen és una cosa que porta diferents crítiques per part dels governs. Els governs pensen que això pot portar blanqueig de diners, que pot portar una sèrie de riscos i, a més, que pot fer que sigui difícil posar un sistema de taxació en els ciutadans. Per tant, el risc legal és un risc que existeix actualment. A més, avui en dia a Espanya, per exemple, si algú té bitcoins, heu de declarar quina quantitat de bitcoins es té. Per tant, els governs és una cosa que intenten controlar tant. I fins i tot pot arribar a passar com governs com Xina que legalitzin el bitcoin. Per tant, existeix aquest risc que pot destruir tota la confiança que s'està creant. És un dels majors riscs que existeixen avui dia. El risc de que els governs puguin interferir entorn d'aquest procés. I a més, una de les raons també que es dona és l'electricitat. Actualment estem en una crisi energètica. Estem en una crisi energètica, no hi ha prou energia, fins i tot s'està parlant, a Xina ja s'han començat a fer talls energètics, a Suïssa s'està parlant que l'any vinent es podria fins i tot arribar a patir talls energètics, a Àustria la ministra de Defensa també va parlar que es podrien arribar a patir talls energètics. Aleshores, hi ha una certa crítica entorn del Bitcoin. El Bitcoin consumeix molta energia. El Bitcoin, per tal de validar cada transacció, necessita molta, molta, molta energia i, per tant, és una cosa que porta molta crítica. Això és un altre risc. I un altre risc també que existeix són les persones que tenen molt de Bitcoin, els gegants del Bitcoin. Existeix una gran part de persones que acumulen molts Bitcoins. Aquestes persones si en algun moment decidissin vendre tot el Bitcoin que tenen, el Bitcoin no valdria gairebé res, perquè, clar, hi hauria tant Bitcoin que estaria en venda que el preu baixaria. Hi hauria molta més oferta que demanda. Per tant, això també és un risc. Ara bé, si parlem en euros, si parlem en lliures, si parlem en qualsevol moneda, generalment trobem que hi ha una petita proporció de persones que acumulen tota la riquesa. A més, en el cas del Bitcoin, hi ha Satoshi Nakamoto, que acumula una gran part de la riquesa i no ha tocat mai el compte.
hi ha una sèrie de comptes que s'han perdut, que són comptes que hi havia al inici, quan la mineria era molt fàcil, és a dir, es podien tenir moltes recompenses de la mineria i acumular molts bitcoins. Per tant, no és un risc que sigui tan real. A més, quin incentiu tindria una persona que pot arribar a tenir molts bitcoins en vendre'ls tots? El risc principal en vendre'ls tots perquè baixaria, és a dir, ell també perdria diners. Per tant, és un risc que és el menor dels riscos que existeixen. És un risc que sí que és important considerar en altres monedes menys importants. El bitcoin és bastant improbable que pugui arribar a passar. El major risc del bitcoin és un risc legal. Un risc legal que impedeixi que el bitcoin esdevingui reserva de valor o que fins i tot esdevingui, fins i tot, prohibir el bitcoin. Per tant, és el major risc que existeix avui en dia. Ara bé, el bitcoin és un actiu que un dels majors beneficis que té és que no podem imprimir bitcoin, que està controlant la quantitat de bitcoin que hi haurà. Hi ha un nombre de bitcoins màxims i no n'hi haurà més. Això què implica? Imagineu que avui en dia comenceu a trobar or a tot arreu, que les pedres es convertissin en or. Segurament l'or ja no tindria cap valor, perquè seria molt comú. Tothom el podria trobar sense cap mena d'esforç. El mateix passa amb els diners. Si un govern decideix imprimir molts diners, hi ha molts diners i aquests diners baixen de valor. És a dir, això només si hi hagués molta gent que fes servir molts diners, després es podria arribar a equilibrar. Però si hi ha la mateixa gent, els diners es fan servir de la mateixa manera i hi ha més quantitat de diners, amb una unitat de diners podreu comprar menys. I precisament el que fan els governs generalment és imprimir diners. Els governs, quan hi ha alguna crisi, quan hi ha alguna cosa, imprimeixen diners perquè amb aquests diners que imprimeixen els poden destinar a una sèrie de coses. És a dir, el diner no perd el valor de manera immediata. El diner perd valor quan tots aquests diners es comencen a veure per totes les persones que hi ha a l'economia i veuen que aquest diner és més comú del que es pensaven. I això és precisament el que ha passat durant el coronavirus. Durant el coronavirus, tots els governs han imprimit molts diners i els Estats Units, per exemple, es van imprimir el 2020 un 21% dels dòlars total. Per tant, aquest és un dels arguments que existeix avui en dia de que el bitcoin o altres formes de diner poden ser beneficiades, poden ser beneficioses. És un argument que realment sí, pot tenir una certa lògica perquè amb el bitcoin no s'hi poden arribar a imprimir diners, però històricament un dels millors actius per anar en contra de la inflació són actius que estan indexats a la inflació, bons que estiguin indexats a la inflació, accions. Per tant, és un argument que realment sí que pot tenir cert sentit, però per anar en contra de la inflació generalment és millor invertir en empreses, en invertir en bons indexats a la inflació. No és un argument tan sòlid. Per tant, per concloure, el bitcoin actualment podem dir que no és un diner, tot i que el seu valor no és zero, com deien Nassim Taleb. Sí que podia ser zero en un inici, però s'ha produït una irracionalitat que ha donat lloc a una racionalitat. Actualment el bitcoin és un actiu en què les persones confien, un actiu que s'hi ha introduït molta gent, fins i tot inversors institucionals, un actiu digital que segueix donant molta confiança a inversors i molta gent està disposada a tenir-lo. En el llarg, podríem dir que actualment està en el procés, encara no és una reserva de valor, però està en el procés de convertir-se en una reserva de valor. I això està condicionat a que els governs l'acceptin com a tal i que la seva acceptabilitat segueixi incrementant. A molt llarg termini podria passar que es convertís en un medi d'intercanvi acceptat i que fins i tot en unitat de compte. Després podríem parlar de diner. I aquí és quan el valor del bitcoin seria màxim. Actualment el valor del bitcoin es deu a la confiança que tenen els inversors d'això. La confiança de que esdevingui principalment una reserva d'or i de que en un futur molt llunyà diré. Ara bé, hem estat parlant del bitcoin, però a part del bitcoin existeixen moltes altres criptomonedes. Existeixen moltes altres criptomonedes. El bitcoin és la primera criptomoneda. I al ser la primera, té la confiança dels inversors de que va ser la primera, és la innovadora, però actualment han sorgit moltes altres criptomonedes que es basen en els protocols del bitcoin i els han millorat. És a dir, no, tot això que estem dient no és només pel bitcoin, també podria servir per les altres monedes. Una moneda poc coneguda, amb poca confiança, no haurà produït tots aquests efectes, però els inversors el que pensaran és que podria seguir el mateix patró que el bitcoin. Quan estem veient que una altra criptomoneda
té un valor molt elevat és perquè els inversors creuen que aquesta moneda podria seguir el mateix patró que el Bitcoin donat a unes característiques o una popularitat que té. Ara bé, el valor de moltes criptomonedes alternatives, moltes criptomonedes que no són el Bitcoin, a vegades tenen valors molt elevats perquè hi ha un moment en què els inversors creuen que aquella criptomoneda esdevindrà com el Bitcoin. Aleshores, estan potser dipositant unes expectatives excessives i de manera molt ràpida es veu que no, que efectivament aquella moneda no esdevindrà com el Bitcoin i després el valor baixa. Per tant, tot el mercat de les criptomonedes, com hem vist, és un mercat que té molt de risc. Qualsevol persona que es vulgui posar en el mercat de les criptomonedes ha de tenir en compte que pot tenir un elevat retorn, però alhora pot tenir un retorn negatiu molt elevat. Es pot arribar a perdre el total de l'inversió. És una inversió per persones amb un perfil de risc molt elevat, persones que estan disposades a assumir aquest risc i que coneixen les característiques. I avui en dia també és tot un sector que està condicionat amb molts riscos, com el risc polític, el risc legal, i encara existeix molta incertesa, cosa que fa que el risc encara sigui més alt. Aleshores, això seria tot, i ara podríem passar a les preguntes. Si algú té alguna pregunta, podeu posar el micròfon i preguntar tranquil·lament.